Hola, bon dia a totes i a tots. Em permetran que comenci fent una mica de memòria. Tot just fa un any, aproximadament un any, en vespres de la plantada de les falles de 2015, Pere Fuset i jo mateix, en companyia d'altres membres de la candidatura de compromís a l'Ajuntament de València, estàvem recorrent en bicicleta algunes comissions de falla de la perifèria de la ciutat. Segurament, a la majoria de vianants i conductors que es trobaren aquell grup de cicloturistes fallers, els hauria costat identificar el que avui és el grup municipal de compromís. De la mateixa manera, els hauria costat imaginar que un any després podríem trobar-nos en aquest auditori Pere Fuset, com a regidor de Cultura Festiva, i president de la Junta Central Fallera i un servidor com a alcalde de València. Més enllà de l'anècdota, volia esmentar aquesta excursió perquè entenc que serveix per a il·lustrar l'interès que Compromís ha tingut per la Festa de les Falles des que va entrar en l'Ajuntament l'any 2011, millor dit, des d'abans d'entrar en l'Ajuntament. Des d'un primer moment, alguns companys ja van entendre que una proposta global per a la nostra ciutat no podia deixar fora la seva cultura festiva. Insistien que la mateixa manera que una opció de govern havia de donar resposta als problemes de mobilitat o d'urbanisme, també havia de ser capaç d'elaborar un model de ciutat que incloguera una reflexió i propostes d'actuació en el camp de les festes perquè resulta evident que les festes són un important actiu de València. Les falles constitueixen un espai per a la participació ciutadana que ajuda a vertebrar la nostra ciutat. Són un element de cohesió i integració on trobem valencians i valencianes de procedència diversa amb un diàleg entre generacions enriquidor. Un espai per a la convivència, per a les relacions humanes a escala pròxima i càlida que desafia la despersonalització de les grans ciutats. Però, a més, les falles, perdoneu la meva veu, però estic bastant ronc, són una expressió de la creativitat popular. De manera destacada, a través de la falla, el centre i raó de la festa, vehicle d'expressió amb què els artistes generen reflexió individual i col·lectiva en el que, sens dubte, constitueix el major festival de creació al carrer. Expressió de sociabilitat, expressió de creativitat, però també, o sobretot, expressió d'identitat dels valencians. Tot plegat fa que les falles siguin un element singular, un esdeveniment, un esdeveniment únic que ha de tindre un paper destacat en la construcció de la nostra marca com a ciutat. Els governs anteriors van anar a la recerca d'un gran esdeveniment que ens col·locara en el mapa. I ja sabem com va acabar l'experiència. En realitat, no calia anar massa lluny, no calia comprar franquícies, ni tampoc eren necessaris els sobrecostos ni les comissions. La solució la tenien molt prop, ben prop perquè de la mateixa manera que parlem del consum de proximitat, del xicotet comerç, de potenciar la nostra indústria. A l'hora de buscar un espai en el mapa, sembla coherent treballar a partir de les nostres pròpies característiques. I la resposta la tenim davant, les falles. De fet, aquesta mateixa, mateixa conferència, d'alguna forma, ja reflecteix aquesta nova consideració de les falles, aquesta nova perspectiva a l'hora d'entendre que és la gran festa de la nostra ciutat. És la primera volta que participa en aquest fòrum com a ponent un responsable de la gestió de la cultura festiva de la nostra ciutat. En aquest cas, el president de la Junta Central Fallera, Pere Fuset, precisament un d'aquells companys dels que Adés els parlava, que des de l'inici de l'actual projecte polític, que és Compromís per València, insistien en la importància de les falles en la vida de la nostra ciutat, en les potencialitats de la nostra festa gran i en la necessitat de donar-hi resposta. S'ha de reconèixer, a més, que no es tractava d'una tasca fàcil. Tots coneixem la difícil relació que en aquesta ciutat ha tingut el valencianisme d'esquerres amb les falles. Un distanciament ple de prejuïs, fruit de la difícil i la problemàtica transició a casa nostra. Restablir ponts, refer ferides, trencar desconeixements i desconfiances mútues era una de les tasques prèvies que calia fer. I pedagogia, molta pedagogia, tant interna com externa. A més, Pere Fuset aporta a esta nova responsabilitat el seu bagatge personal i professional. La seva experiència com a faller de base, com li agrada presentar-se, li permet connectar amb els fallers i les falleres dels casals amb els veritats protagonistes d'una festa que es fa possible gràcies al treball quotidià dels anònims membres de les comissions. Això es combina amb una àmplia experiència de gestió amb el món de l'associacionisme. Ha sigut secretari general del Bloc Jove entre els anys 2005 i 2008, vicepresident del Consell de la Joventut de la Comunitat Valenciana entre 2012 i 2014 i responsable de projectes de l'associació Tirant lo Blanc entre 2011 i 2015, moment en què deixar aquesta ocupació perquè va resultar ser elegit regidor de l'Ajuntament de València en les llistes de compromís per València, on ocupava el quart lloc després de ser el candidat més votat en les primàries obertes per a la llista que vaig tindre l'honor d'encapçalar precisament és en les campanyes electorals que hem tingut l'ocasió de compartir on, on Pere Fuset ha tingut l'oportunitat d'aportar la seva vessant més dinàmica i més creativa. Però, sobretot, cal destacar una constant al llarg de tota la seva trajectòria d'activista cívic i compromès amb la identitat valenciana, el seu taranà conciliador. Des de ben jove, Pere Fuset va fer una aposta valens, valenta i decidida pel valencianisme de construcció, superador de conflictes i divisions estèriles. Fer pinya, fer convoi, expressions ben valencianes que ha popularitzat en poc de temps, són la seva forma d'expressar eixa voluntat d'unió i cohesió dels valencians amb què ha treballat sempre Pere Fuset. I eixa és, justament, la filosofia que aplica al nou repte personal que afronta des de fa uns mesos, la gestió de les falles. Eixa gestió que com ell mateix s'encarrega de recordar és també la gestió dels sentiments. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor alcalde, company Joan Ribó, per obrir aquesta xerrada i per haver-me dedicat a aquestes paraules, però sobretot per haver-les dedicat a, a la Festa de les Falles, que és una de les meves passions i estic convençut que, que la de moltes, de la de moltes les persones que hi esteu, i a les quals, òbviament, vull agrair la, la vostra presència. Me permetreu que faci una, una especial salutació i, i agraïment als meus companys de, de treball, no només els membres de l'equip de, de governs i presents, i el meu assessor, Amadeu Mezquida, que, que tant m'ajuda, sinó també precisament alguns incansables eh, funcionaris i, i encara més també els voluntaris i molt voluntariosos eh, amics de la Junta Central Fallera, que de manera altruista, però interessada, interessada en tant que apassionada, fan el seu impagable i efectivament impagat treball en una institució un tant desconeguda com és la, la Junta Central Fallera. Vull, com, com no pot ser d'una altra manera, agrair també la, la invitació d'esta de, tribuna mediterrània a parlar des del cor, però també des del cap, que és com s'ha de viure i s'ha de gestionar la festa respectivament. A parlar dic d'esta passió meua que des de fa dies, i els pròxims advertits que, que encara ho farà més, transforma tota la ciutat recuperant amb el caos millor organitzat del món l'espai públic per a l'ús ciutadà. La veritat és que no són, no són tantes les oportunitats que les falles tenen de, per explicar-se fora de si mateixes. I avui, davant de, de gent tan diversa, espero aprofitar aquesta oportunitat. Tractaré de ser breu per donar temps, si s'escau, a les vostres preguntes, que segur que vindran a fer més amena aquesta tertúlia. I, i mentre espero que pugueu desdejunar. Només vos demane que, que, me, que no s'ho acabeu tot, que me guardeu un poquet, perquè el que ve per davant necessita molta, molta energia. Vull començar, ara sí, amb, amb la mateixa afirmació d'aquella primera entrevista amb la que m'estrenava al front de la Regidoria de Cultura Festiva i de la pròpia Junta Central Fallera farà ara aproximadament nou mesos. Vull que les festes de València siguin cada dia més tractades com una oportunitat i menys com un problema. Una idea que crec que és concreta tractant d'optimitzar al màxim el potencial de la festa i no menys important que minimitzar els riscos i les debilitats d'esta festa que les té. Una cosa no té sentit sense l'altra. Només podrem aprofitar la festa de les falles com el motor social, econòmic i cultural que és si som capaços d'agarrar el bou per les banyes i obrir bé els ulls per analitzar també els seus problemes. Una, una reflexió col·lectiva, esta, que s'engloba a tots, però de manera molt especial als falleres i les falleres, que som indiscutiblement actors destacats i protagonistes, però no únics, d'una festa gran de València que gestionem el 10%, però que per vocació vol ser, en tant que festa oberta i popular, la festa del 100%. I és per això que vull començar per així, pel que es pot millorar i pel que crec que cal atrevir-se a millorar de la millor festa del món. Un treball col·lectiu en què, humilment, tant des de la regidoria com des de la pròpia Junta General Fallera, crec que ja anem fent camí amb la complicitat, he de dir-ho, de sectors cada vegada més importants de la festa i del conjunt de la societat valenciana. Crec honestament, i ho dic, que els últims 24 anys de gestió de la festa havien fet entrar la mateixa en un perillós cercle viciós. Una espècie d'inèrcia de sota cavall i rei, com li agrada dir al meu company Carlos Galiana, en la qual cada any es repetia més o menys el de l'any passat. Amb por a innovar, amb por a enfrontar-se a determinats debats i a experimentar. Una por especialment il·lògica, si ho pensem, en una festa que precisament se renova amb l'ajuda del foc cada any per a tornar a nàixer any rere any. Si em permeteu un xicotet, eh, una xicoteta referència d'arguinista al meu discurs, diré, i ja ho he dit en alguna ocasió, que crec que és la innovació precisament la millor aliada de la tradició. És aquesta la que la permet adaptar-se als temps i continuar viva, fins i tot arribant a espais on abans no arribava. Ho deia Darwin, referint-se a les espècies, però efectivament és també extensible als fenòmens socials com el que ara ens ocupa. L'anquilosament, fins i tot el de les tradicions, porta a l'extinció quan l'entorn canvia i este el nostre ho fa diàriament. Per això crec que hem de tindre la valentia i, sobretot, la responsabilitat suficient de parar l'atenció necessària a alguns aspectes, com el que reflexa un interessant estudi que podreu trobar en l'última edició de la revista d'estudis fallers. N'hi ha gent que s'edica, efectivament, a estudiar les falles. En aquest estudi sobre la imatge pública de les falles, el periodista Quique Collado agrupa les diferents visions de la festa entre allò que podrien definir com a positiu i allò que més bé entendrien com, com a negatiu, una visió negativa. I explica que mentre en l'any 1990 el 83% de la societat valenciana tenia una consideració positiva cap a la festa, en l'any 2016 aquesta xifra se reduïa fins al 59%. 24 punts menys en un quart de segle és un indicatiu suficient com per a que el propi Montfaller, i parli sempre en primera persona del plural, agarrem el bou per les banyes i escoltem, si cal encara, a una major atenció, el que passa al nostre voltant, per a no només recuperar terreny, sinó també guanyar-ne. No fer-ho seria cremar definitivament una festa que, com després veurem, ens entorga tantes possibilitats. Un suïcidi no només per al propi Montfaller, sinó per al conjunt de la ciutat valenciana. Parlem clar. Moltes vegades se diu que el col·lectiu Faller és massa emocional i poc racional. Fins i tot sempre el terme Fallero amb una intencionalitat despectiva. Jo discrepe obertament d'aquesta consideració i crec senzillament que la realitat passa perquè massa vegades han sigut tractats així. Han sigut tractats com a xiquets. Com a aquests xiquets que quan pregunten el per què obtenen, en el millor dels casos, com a resposta, per què sí o per què no. Els fallers no han tingut informació suficient sobre com s'ha gestionat i administrat la festa o, per exemple, sobre com s'ha distribuït el propi pressupost de la Junta Central Fallera i el de la pròpia regidoria, he comprovat el fet, de fet, com tampoc s'havia explicat mai abans, com funcionen les subvencions o quin objectiu tenen per a una política activa d'una administració pública, si és que realment hi havia darrere una estratègia i no un simple intent de comprar voluntats populars. Mai abans, fins a la nostra arribada a la regidoria, s'havia organitzat una xerrada, per exemple, per explicar a les comissions falleres com sol·licitar els permisos o per què una carpa no pot medir més d'uns determinats metres, o per què és precís regular el número de mercadets per impopular que puga ser entre ells. Mai abans s'havia fet públic el propi pressupost de la Junta Central Fallera i molt menys s'havia experimentat sobre pressupostos participatius en què els presidents i les presidentes pogueren marcar les seues prioritats. I per descomptat, no és fins fa quatre dies, o catorze, per a ser exactes, que les falles havien pogut pujar de manera ordenada, clara i transparent a un balcó que per festes també és del poble i, per tant, també és d'ells i elles. Coses tan senzilles i a la vegada tan atractives com l'espectacular alba de les falles que veurem demà a la nit no havien estat en tanca idea ni tan sols preses en consideració i les assemblees falleres, ara de vegades tan concurrides, intenses i fins i tot polèmiques, lluny d'un desitjat assemblearisme participatiu, s'aprofitaven ben poc en un ambient de despotisme davant del qual només hi cabien, amb excepcions, dos posicionaments, o la cabotà o la indiferència. Les coses es feien i punt, les coses passaven. Sense massa explicacions i amb una actitud d'un paternalisme, de vegades malcriador i altres, si m'ho permeteu, doncs més a prop d'una severitat, la d'un pare xapat a l'antiga. Un escenari de gestió en què les paraules diàleg i negociació brillaven per la seva absència. Una estranya anormalitat, si ho pensem, en una festa que en bona part és autogestionada pel propi col·lectiu faller. Per això ara no és d'estranyar que, efectivament, algunes d'aquestes assemblees doncs, puguen ser intenses i polèmiques i fins i tot, doncs, per què no, que generen un cert morbo. I crec, efectivament, que els, que els inicis del camí de la participació doncs, tampoc no són mai fàcils. Tot siga dit, la falta de costum i un excessiu entusiasme de vegades porten aquestes coses. Però aquest és el camí. I aquest camí s'ha de reproduir també a cadascun dels casals perquè les veus que s'escolten a les assemblees falleres siguen un reflex fidel de la pluralitat de veus que s'escolten a tots els casals i entre els prop de 7.000 fallers i falleres. La veu de tots i totes, i no només dels que habitualment han tingut la carxofa davant en un món que no és precisament el del pensament únic. Però, bé, bueno, vull ser positiu i crec que col·lectivament podem tindre cert grau de satisfacció. En aquests nou mesos, no només s'ha tret de la foscor el pressupost de la Junta, o s'ha donat a conèixer, s'ha obert a la participació d'una partida de, de, de pressupostos participatius, s'han aconseguit també alcançar alguns acords importants, per exemple, en qüestions amb anterioritat tan, tan complicades com era el concurs de falles, el seu jurat, l'organització de l'exposició del Ninot, uns punts on l'acord ha sigut ràpid, consensuat i unànim. Una bona pista de que, efectivament, quan els fallers parlem de falles, ens entenem molt ràpidament. Les falles han sigut sempre un lloc de creixement democràtic, Refugi fins i tot de molta gent, defensors de la democràcia, en els anys més durs de la dictadura. I per les venes d'una festa, d'esta festa, circula la participació veïnal i democràtica. I és en aquest punt on precisament hem de fer pinya, perquè els aires de regeneració de la participació arriben també a les falles. Podríem parlar molt sobre els problemes, riscos o debilitats de les falles, però llavors estaria contradint-me en la meva asseveració inicial, que la festa siga percebuda com una oportunitat i no com un problema. Així que, si m'ho permeteu, continuaré la meva intervenció precisament parlant d'aquests aspectes que cal optimitzar per a que la festa esdevingui eh, efectivament siga i ser motor social, cultural i econòmic que efectivament és. Les falles són un motor social. Per començar, cal eliminar la falsa dicotomia entre fallers i veïns, ja que efectivament tots som veïnat i totes i tots hem d'estar convidats a participar d'una festa que és motor de cohesió. Cal atrevir-se a dialogar. I en aquest sentit, pense honestament que la creació d'una figura de mediador per part de la Junta Central Fallera és un pas en la bona direcció. Si generem molèsties, que ho fem, caldrà estudiar vies de solució al temps que expliquem amb la veu molt alta tot allò de positiu que aquesta festa gran, per no dir enorme, aporta al conjunt de la societat. Les falles són un motor de cohesió veïnal, què són, si no, les prop de 400 comissions de veïns i veïnes que de manera intergeneracional perduren en el temps a la pròpia celebració de la festa? Quin va ser, si no, les falles, un dels majors motors d'integració en la societat valenciana per a la immigració dels anys 60 i 70? Per què no poden ara i així continuar sent una via d'integració per als nouvinguts de les últimes dècades? Esta festa genera una cohesió ben potent. I vos assegure que no hi ha, com veure la imatge que se, que se veu des de dalt de les Torres de Serrans, el dia de la crida, per a comprovar-ho. Quants altres fenòmens socials i festius tenen tanta incidència cohesionadora en un territori allargat i en un poble amb una identitat tan conflictivitzada com ha sigut el nostre? La identitat valenciana és ben plural, molt més del que alguns han volgut vendre, però en ella, inoptablement, les falles juguen un paper important. M'atreveria a dir que fonamental, que no sempre s'ha entès o que quan s'ha entès pues no sempre s'ha fet servir de la millor manera. De fet, curiosament, el franquisme ho va entendre. I tranquils, que, que no he vingut així sí a parlar, a donar lliçons d'història, no, no és el lloc ni sóc la persona. Però és que és indubtable que un règim com aquell va fer tot el possible per tractar de domesticar i fins i tot tractar d'instrumentalitzar al seu favor una festa popular, crítica i de vegades, per no dir sempre, irreverent amb el poder com és la festa de les falles. La mateixa festa que des d'un primer moment li va plantar cara va tractar de ser assimilada. El resultat d'això s'escapa d'aquesta conferència i està escrit en molts llibres, com en els del meu company i apassionat estudiós de la festa, Manuel Hernández. Però ara ja sí estem parlant d'oportunitats històriques de temps presents i futurs. S'imagineu tot aquest potencial de la festa usat de manera positiva per a col·leccionar el nostre poble? S'imagineu per un moment si el fet que es planten falles en localitats tan distants com Dènia o Benicarló és útil per que de nord a sud hi hagi una gent que es diga, amb certa comoditat, que se sent valenciana. Entre els veïns del nord, ja tardava a néixer la comparació, segur que ha pensat algú, els castellers van indiscutiblement d'origen valencià, com, com per cert ahir van poder comprovar amb la Moixaranga del GMSI, doncs en, allà en Catalunya, els castellers se fan al llarg de tot el seu territori, tot i que fe... no va ser fins fa moltes dècades, fins fa moltes dècades, no, no massa dècades, pues no deixava de ser una especificitat d'algunes de les seues comarques. Ara és un tret innegable de la seua identitat, de nord a sud. I no seré jo qui propose plantar falles en Ontinyent, en Morella o en Elx, que possiblement no cal. Però no està de més atendre a l'efecte cohesionador sobre el territori que fa comprovar quin és el mapa del tresor de les falles. I lamento dir que dissortadament a València la cosa no sempre ha funcionat així. I en aquest punt no m'explicaré mai autocrítica cap a la trajectòria històrica d'una part de l'esquerra, a la que jo he denominat, com se, com se solia fer, eh, la gaus divin, que no va voler o no li deixaren, que també és important destacar-ho, entendre que les falles ens ajudaren a tots i totes a ser més valencians de nord a sud. I d'una manera que, si bé no és l'única, és, si més no, una de les nostres maneres de ser i sentir-nos valencians pot ser fins i tot l'hegemònica. Les falles són, efectivament, un motor de la pròpia identitat valenciana. Però perquè ho siga més desacomplexadament, cal eliminar alguns tics, especialment per part d'algun sector ideològic, que ha confós el fer bandera de les falles a abusar d'ella com si fos segua, tractant d'escloure el seu sí a molta gent, a massa gent. Les falles no són de ningú, perquè són de tots i totes, i no tenen colors, o millor dit, els tenen tots. Les falles són plurals perquè les fallers i les falleres són plurals. I ningú pot ni deu mai vincular-la indefugiblement a determinats posicionaments ideològics, polítics o lingüístics, al ser esta, la nostra, una festa que és patrimoni en comú dels valencians i les valencianes. Un poble, el nostre, víctima, com ja he dit, d'una conflictivització interessada de la nostra identitat. Un poble que ha d'aprofitar el màxim tot allò capaç d'unir-nos. I les festes, efectivament, estan pensades per a això, per a unir el poble de manera ritual i emocional. Fem de manera desacomplexada de les falles un motor de cohesió i orgull col·lectiu. Jo personalment puc proclamar als quatre vents que estic orgullós de ser valencià i faller i de ser part d'una festa valenciana i multicolor. Atrevim-nos tots, per tant, a fer-ho així, sense complexos. Les falles són també un importantíssim motor cultural. Tant és així que aquesta festa valenciana aspira a ser avui universal, precisament per constituir un espai cultural digne de ser valorat com a patrimoni i material de la humanitat. Una candidatura en què no es poden permetre la més mínima fractura i que ha des de vindre, sobretot, una oportunitat per a procurar l'excel·lència. Una exigència autoimposada per a preservar tot allò que la festa ens ha portat i que volem que continuï portant al futur, ja que, efectivament, el patrimoni és allò que rebem, però, sobretot, allò que deixem. Si avui València és capital mundial de la seda, és perquè esta està ben viva gràcies a la nostra rica indumentària, associada de manera tan clara a la festa i també a la seva indústria. Si la nostra ciutat, el valencià, continua sent una llengua viva, és en bona part també gràcies al refugi donat durant molts anys en aquesta festa. Les falles no s'entenen sense el valencià, ni tan sols en els anys més durs de la repressió a la nostra llengua i aquesta festa ha de continuar sent, a dia d'avui, una liada de la plena normalitat del valencià en tots els àmbits i sense exclusions. Una normalitat que, efectivament, no vol dir cap altra cosa que, que siga normal. Que siga normal viure -la en valencià. I per a que una cosa siga normal, ha de ser fàcil i menys problemàtica. I si pot ser-ho, doncs participant dels de consensos col·lectius als quals la pròpia societat valenciana ha arribat. Consensos, efectivament, com el que representa l'Acadèmia Valenciana de la Llengua. Institució de referència per a la llengua valenciana segons l'Estatut i segons, per cert, també el propi reglament faller. Una institució que és la suma generosa de totes les sensibilitats respecte a la llengua que hi ha entre el poble valencià. I responsable d'aquest diccionari valencià que, com recentment, recentment afirmava algú, és el diccionari de tots els valencians. I si parlem de valencià, hem de parlar dels llibrets, unes peces que hem de tractar com autèntiques joies, que és el que són, com un fenomen de literatura popular i festiva únic en el món. I també hem de fer el mateix a manifestacions com la pirotècnia o la nostra música. Per això en serà la primera vegada que, junt a la pròpia falla, mal anomenada moltes vegades monument, i la il·luminació, les comissions falleres optaran a rebre ajudes per a promoure la participació de les, de les bandes de música i les colles de tabal i d'orsaina. Un estímul que precisament perseguís procurar i recuperar l'espai perdut en un procés en el qual s'han quedat per camí doncs, molts passegarrers i molts actes festius en els quals les bandes de música, la nostra música, era protagonista. Però la cosa no va només de duros, no és una qüestió només econòmica. I fins i tot xicotets gestos, com per exemple el d'obrir la megafonia del balcó de les mascletaes als grups musicals valencians, pot resultar beneficiós per a un sector tan ampli com és de la música valenciana. Des de Nino Bravo al tall, de Bachoqueta Rock a l'Habitació Roja, Miquel Gil i Camilo Sexto, Els Pòlog, Seguretat Social, Suqued de Rap, Obrim Pas, La Dolçaina del recentment perdut Joan Blasco i tants altres. Sonen des de fa dies a les mascletades amb plena normalitat. No passa res. I ho fan perquè hem de procurar que també sonen als carrers, a les cases i als casals. Cada música té el seu públic i el seu moment, i aquesta festa té molts moments i molts públics que enguany ens hem atrevit a contemplar. Per a que fins i tot un moment com els minuts previs a una mascletà, pensem que fins i tot ahir n'hi ha una oportunitat, en aquest cas, per a la nostra música. La pirotècnia també és un art, l'art d'una indústria que ompli el cel de mig món amb els colors de València. Un art i una tècnica, el dels coeters, que amb cada dispar fan vibrar, literalment, a valencians i a visitants. També hem de pensar en ells. Per això en no només hem aprofitat per donar un passet en la dignificació de la seva recompensa econòmica, sinó també amb gestos i atencions que naixen de l'escolta directa de les seues veus, ja sigui amb reunions o amb una enquesta que hem realitzar més de 20 empreses del sector, hem tingut i sense ser d'escoltar-los per a detectar que tot i que la pólvora efectivament ja està inventada, sempre hi ha espai per a la innovació, la creativitat i la diversitat. Amb l'objectiu que aquest sector, el dels coeters, siga profeta en la seva terra, ben considerat i ben tractat. Per això volem que en els pròxims anys la pirotècnia siga també un sector a tindre en compte en aquesta filosofia d'augment i redistribució de les ajudes econòmiques, perquè amb estímuls econòmics, efectivament, les falles puguen fer front a les restriccions que per motius molt diversos li sobrevenen. Si durant anys s'ha apostat per una contribució econòmica de les arques municipals per elements com la falla o la il·luminació, bueno, doncs pensem que ha arribat el moment d'obrir la porta a la música i a la pòlvora, dos elements fonamentals de la festa, inclosos, per cert, a la candidatura davant de la UNESCO i que fins ara s'havien quedat inexplicablement exclosos. I per últim, però no menys important em referiré als artistes fallers. Un col·lectiu de vegades no massa reconegut suficientment pel propi Montfaller, Tot i ser ells, amb el seu esforç, els artífecs de l'element central de la nostra festa. No hi ha falles sense falla. I els artistes fallers són els que enguany, per primera vegada, assistiren com a convidats d'excepció a la inauguració d'una exposició en l'Inot que també per primera vegada se celebrava a un museu. I no a qualsevol, sinó un contenidor impressionant que esdevé el major lloc de referència turística de la nostra ciutat. El Museu de les Ciències, que tants anys tardarem en pagar i que hem de saber aprofitar. D'esta manera, no només passaven una exposició d'art, per cert, d'una carpa a un museu, sinó que se corregia un poc triat com era que en una inauguració artística no estigueren els seus artistes. Puc dir, la veritat, que una de les coses que més satisfacció personal m'han donat aquests últims mesos ha sigut veure passar i posar davant les càmeres als artistes fallers en una exposició del Ninot posant com el que són, com artistes. Una imatge que espere que se repetisca pronta quan el Museu Faller de Montolivet siga reconegut oficialment, que ara no ho és, com a museu. Un, un objectiu per al qual també estem treballant. Però sense cap dubte, la millor manera de dignificar els artistes fallers, més enllà de la necessitat també de reorientar el focus de la festa cap a la falla, és aprofitar les oportunitats que es genera la ciutat de l'artista faller, un espai singular que esdevé la primera ciutat temàtica d'Europa i per a la qual el programa electoral de compromís proposava tractar com un autèntic districte cultural. Hem de celebrar que entorn a una proposta ben similar que va realitzar eh, Ciutadans, tots els grups polítics de l'Ajuntament de València ja han sigut capaços de fer pinya. Crec, que, efectivament, que una vegada passada les falles serà un bon moment per a començar a treballar en això. Un districte cultural, alerta a navegantes, és també una oportunitat econòmica que cal tindre ben present. D'aquest tercer motor econòmic, tercer motor, l'econòmic, ja vaig concloent, tot i els vostres perfils, o els de bona part del públic assistent, vaig a ser molt breu i a donar unes molt breus pincellades, precisament perquè el seu contingut dona per a una altra conferència, o encara millor, per a un estudi d'impacte econòmic com el que vol impulsar aquest Ajuntament, i que ha de comptar necessàriament a la implicació de les universitats valencianes, altres institucions i del propi món empresarial. aquest estudi, que esperem pugui iniciar-se durant el segon trimestre de l'any, ens donarà pistes molt importants sobre com la festa de les falles genera llocs de treball i riquesa econòmica, ho fa en la indumentària, en la pirotècnia, en la música, però també en alimentació, en la fotografia, en la floristeria, en perruqueries, en hotels, en transports, en tota classe de comerços i, per descomptat, en l'hostaleria. Un sector amb el qual la interacció és més que evident i amb el qual paga la pena impulsar un diàleg especial i específic. I crec que l'Ajuntament ha començat a donar passos perquè així siga. Estic convençut que el meu company Carlos Galiana estarà completament d'acord. És fonamental que on fins ara hi havia soroll comença a haver diàleg. I on abans hi havia confrontació comença a parlar-se de cooperació. I en definitiva, que parlem de com uns i altres no només podem conviure, sinó que fins i tot se podem atrevir a col·laborar. Perquè quan fa uns mesos un veí de València m'escrivia al meu Facebook escolta, per plantejar-me, doncs, eh, per què no reduïm el número de mascletades que es disparen en la plaça d'Ajuntament. Cosa sigui, que, per cert, alguna gent se va encarregar de dir. I resulta que al final hem tingut no, no de neus, sinó 21. 21 mascletaes. Com em preguntaven això, que per què no anàvem a reduir mascletaes, era molt fàcil contestar-li d'una manera clara. Quantes canyes, quantes racions de braves o quants entrepans i menús se servissen cada dia per cada euro invertit en pirotecnia? Esperem que aquest estudi d'impacte econòmic actualitzat ens doni llums per a respondre amb certa exactitud, i també per aprendre les millors decisions per a optimitzar les oportunitats dins d'un molt necessari pla estratègic per a la festa. Un pla que ha de contemplar tots els aspectes que hem relatat i també de manera molt especial el turisme. Queda clar que una possible declaració de les falles com a patrimoni de la humanitat és una excel·lent oportunitat per a reorientar l'estratègia turística de la festa cap a unes coordenades més pròpies d'allò que se diu turisme cultural. No té cap sentit competir en festes com les d'en Fermins o la pròpia Tomatina de Bunyol. Festes, per cert, i això ho he de dir encara que, que aquesta afirmació pugui fer mal, festes a hores d'ara amb una major projecció internacional. Esperem que, per cert, la cobertura batallada i finalment aconseguida, a la qual cosa vull agrair a Javier Comar la seva col·laboració, la cobertura de Radio Televisió espanyola o el retorn, per cert, d'enguany, després d'anys d'absència, a fitur, col·laboren a corregir aquesta situació. Però no, la nostra festa és una altra cosa, un fenomen cultural singular que ha de procurar un turisme de qualitat i no necessàriament de masses. En el món, siguem sincers, n'hi ha molts macrobotellons festius, però festes com les falles només les tenim així, efectivament, a casa, a casa nostra. Són el nostre gran esdeveniment natural. I hem de saber explicar-les com això, com un festival tradicional d'art crític combustible a l'espai públic i un moviment, un impressionant moviment festiu, que custodia un molt extens patrimoni cultural. Això serà una bona manera, per exemple, de desestacionalitzar fins i tot el turisme de falles, o com parlàvem a la sectorial de compromís per la festa, aconseguir fer atractiu allò de les falles tot l'any. Amb visites a tallers, per exemple, a una ciutat fallera dinàmica, dinars als casals, visites a museus que són museus de veritat. En fi, hem de ser capaços d'aprofitar les falles com a motor econòmic durant tot l'any. I crec que això es pot fer, i a més a més, tranquils, sense la necessitat de treure les carpes als carrers, més enllà d'allò estrictament necessari. Però les falles, com qualsevol altre art, també necessita de mecenes. I ara no mira ningú i mira tots. En aquest sentit, encara tenim un gran treball per davant, un treball pendent que mai s'ha dut a terme de manera ambiciosa. Hem de saber vendre la marca Falles i explicar-la a possibles sponsors del retorn que trauen en associar-se a un fenomen cultural i social d'aquestes dimensions. Ho estem explicant i si tot el puzzle complex que vos he explicat encaixa, cada vegada serà més fàcil. Però això sí, ens haureu d'ajudar. Vaig concloent, tal com he començat, precisament, que les Falles siguen cada dia menys, cada dia menys un problema i cada dia més una oportunitat. Una festa que hem de viure amb el cor, emocionalment, i que hem de gestionar amb el cap. Amb molt de convoi, sí, però també amb molt de trellat. Perquè una cosa no funciona sense l'altra. I així ho representa precisament la gran falla de Manolo García, que presideix ja la nostra gran plaça. En ell, un gegant artesà, ja amb el seu cap vigilant, es mostra el seu cor infatigable i constantment bategant. I ese cor és el cor de la Festa Gran de València, una festa enorme que amaga molt de potencial, el cor també de milers de valencians i valencianes, el cor d'una festa mediterrània, valenciana i universal. Una festa enorme que hem de saber aprofitar. Moltes gràcies.